Algú aquí fora que m'ha preguntat per temes particulars, dic ara no és el moment. Les al·legacions, com ara hem explicat, es responen en el moment, igual que es va fer amb l'aprovació provisional, habitualment, en el mateix ple i just abans que es produeixi l'aprovació provisional. Perquè si no, què podria passar? És a dir, jo ara podria explicar el planejament de Taradell i resulta que algú que hagués fet una al·legació s'enteraria de la seva resposta en un ple públic, quan el lògic és que respongui l'al·legació i se li enviï personalment, que és el que a les altres, amb l'aprovació inicial es va fer. Jo crec que això és una explicació perfectament comprensible i de fet la llei és així com opera. És un extracte del Pla Territorial Parcial de les Comarques Centrals en la seva versió definitiva. Aquí el que podeu veure és aquest traçat d'aquí, és el famós traçat que en principi, quan va sortir aquest document amb aprovació inicial, no existia. El que passava, senzillament, el que es feia era recuperar aquesta, és a dir, recuperar la carretera tota la vida i senzillament empalmar per aquí. Ja es veu que, no sé, no fa falta que sigui intel·ligent per veure que, si això no hi és, la cosa funciona igual, no? Però bueno, això, a carreteres no acaben d'entendre-ho. També, s'ha de dir que, si miréssim la llegenda, en concret, veuríem que les línies de punts, volen dir traçat en estudi, i les línies contínues volen dir traçats que, els tenen molt més clars. Per tant, això per què és? Doncs perquè la gent que fa el pla territorial, ells no veien gens clar aquesta carretera i per ells també va suposar una imposició de carretera, és a dir, ells estaven de la nostra part. En tot moment els arquitectes del pla territorial ens van recolzar totalment, inclús van propiciar ells reunions amb carreteres per mirar d'aviam que no la féssim i que recuperéssim el traçat antic. Nosaltres des d'aquí l'Ajuntament vam fer estudis de manera que, si el problema era semblava que hi havia un tema de seguretat en aquesta carretera, que hi havia moltes sortides directes aquí, doncs vam estudiar, és a dir, que aprofitant els camins per darrere i fent una rotonda aquí a Santa Eugènia, més alguna altra per aquí intermitges, podíem recollir tots aquests camins en 2 punts, podien eliminar els accessos directes, es podia eixamplar la carretera, es podia millorar, és a dir, vam presentar propostes que feien que el traçat aquest que passa per aquí al mig no fos necessari. Incorpora una prescripció que diu que, segons la llei aprovada recentment en aquell moment, s'ha d'incorporar el 10% d'habitatge de protecció en règim concertat. Això què vol dir? Que no havíem fet reserva d'habitatge de protecció? Sí, n'havíem fet. És a dir, el pla inicialment aprovat incorporava, tal com deia la llei en aquell moment, el 20% d'habitatge de protecció de règim general. És a dir, els habitatges de protecció hi ha diferents règims. El règim vol dir el preu de venda màxim d'aquest habitatge. Hi ha el règim especial, que és un règim que els preus de venda no me'ls sé de memòria perquè varien per cada zona, però és el de preu de venda més baix. El règim general és el que ve després ve el règim concertat i després un que s'han inventat ara fa poc, que és el concertat català. El concertat català té un preu de venda bastant proper ja a l'habitatge lliure. L'habitatge concertat estaria entre el règim general i el concertat català. Què vol dir això? Que no havíem fet reserva? Nosaltres sí, havíem fet reserva del 20% de règim general, que és el que en aquell moment era la llei. Aquest percentatge no vol dir que s'hagi d'aplicar a tots els sectors per igual. El que s'ha de fer és que tot, és a dir, la suma de tot el sostre nou, és a dir, de tots els habitatges nous que es fan en el poble, o que el pla general preveu que es faran en el poble durant la seva vigència, doncs el 20% d'aquest sostre, que no vol dir el 20% dels habitatges, el 20% del sostre s'ha de dedicar a habitatge de protecció. Llavors s'ha de repartir de la manera que es cregui més convenient entre els diferents sectors. Ara s'ha d'incorporar aquest 10%, és a dir, que no vol dir que s'assumi en els habitatges, el sostre que hi havia, ara li sumem un 10%, no vol dir que del sostre que hi havia, una part que abans era lliure, ara serà de preu concertat. Penso que tal com estan els temps, molts promotors ja m'ho estan dient, és a dir,
cap problema, no? Perquè realment el preu de venda que dona el concertat, o sobretot el concertat català, doncs és un preu que amb ells també els hi surt bé per comercialitzar després el producte. Això ja són altres consideracions. Qualificat d'equipaments públics sense cap ús específic, mai que constés en el planejament havia tingut ús específic. Era un solar de 4.267 metres quadrats. Després de passar pel retall de carreteres s'ha quedat en 2.968. És a dir, ha quedat considerablement reduït. Per què s'ha reduït? S'ha reduït perquè hi ha unes afectacions de distàncies de carreteres que, si us fixeu, aquesta distància és la mateixa que es va mantenint tota l'estona amb la zona industrial. Per tant, és una distància que no s'ha de quedar o de protecció de sistemes, que es diu, o de protecció de vialitat o de vialitat mateix. Llavors, aquest solar, un cop reduït, políticament em van demanar si hi havia algun problema en fer el canvi de qualificació d'equipament a solar industrial. Jo els vaig dir que tècnicament no hi havia problema, faria la consulta a urbanisme. Si ells tècnicament creien que això era un canvi substancial i per tant, igual que en el seu moment es va pactar amb ells que amb la carretera es faria una segona aprovació inicial, els vaig consultar, em van dir que no, és a dir, que ells entenien que l'estratègia d'equipaments que presentava el Pla General era molt clara, és a dir, que ja es va explicar inclús en l'exposició de l'avanç de planejament a Castellfont, és a dir, que és la idea d'una concentració d'equipaments en general al voltant de la zona esportiva i després altres equipaments que quedaven ben delimitats en el planejament i que en total feien que l'estàndard d'equipaments de Taradell fos més que suficient i el fet que restéssim aquesta superfície no afectava en res o no afectava significativament en aquests estàndards. Per tant, jo els vaig dir, tècnicament jo no veig problema, faig la consulta d'urbanisme i tampoc hi ha cap restrictiu que el que es dona en el règim agrícola. Per què? Perquè aquí s'institueix o es recull de la llei la figura aquesta prevista en l'article 57 del reglament, que això què vol dir? Vol dir que qui faci l'activitat ha de dipositar una fiança, i no davant nostra, sinó davant del Departament de Medi Ambient, si no m'equivoco, que permeti, en cas de cessament de l'activitat, la restitució del sòl al seu estat original. És a dir, és una activitat que, no sé, estarà aquí 20 anys, 30 anys, és igual, però al final és una activitat reversible. I aquesta és la diferència bàsica amb un polígon industrial. I per això insisteixo, el del sostre i el del no sostre. El polígon industrial, segurament estarà aquí tota la vida. O tota la vida és dir molt, però és a dir que segurament no el veurem desmuntar nosaltres, aquest polígon industrial. Aquesta activitat pot ser que sí. És a dir, si algun dia surt, no sé, la Mancomunitat de la Plana organitza, no sé on, una central de reciclatge de runes per tota la comarca ben feta i aquesta activitat deixa de tenir sentit aquí, doncs la idea és que això es desmantellarà i es restituirà. És a dir, que per això es constitueixen aquests avals al sòl al seu estat originari.